L'associació DMD va néixer l'any 84. A partir d'aquí és una associació que sempre ha estat portada per els propis associats i associades i treballen només voluntaris i voluntàries. Som una associació sense afany de lucre, som una associació laica i treballem segons les disponibilitats i les preferències dels voluntaris de cada lloc. Resumint molt, els objectius de l'associació són defensar el dret de tota persona a decidir el quan i el com finalitzar la pròpia vida, especialment quan pateix un deteriorament de la salut irreversible i un sofriment insuportable. Un altre objectiu seria promoure un clima d'opinió pública favorable als objectius de l'associació, buscar el reconeixement legal i social d'aquests drets. Per nosaltres això és molt important i en aquest moment a Madrid el tema s'està parlant al Congrés de Diputats, s'ha parlat en el Parlament de Catalunya, com bé diuen a la moció, per tant esteu enterats i no entrem. Fixeu-vos que nosaltres parlem constantment de dignitat de drets, que és una cosa que en el nostre país en parlem molt, no?, en aquests dies, perquè se n'ha de parlar. Treballem per aconseguir un dret que ara per ara no tenim. La Declaració dels Drets Humans diu que tots els éssers humans neixen lliures, iguals, en dignitats i en drets. Pretenem que els drets humans siguin respectats fins a l'últim instant de la nostra vida. Reivindiquem la llibertat d'escollir, defensem que cada persona pugui triar el quan i el com finalitzar la seva vida segons els seus valors i el seu concepte de dignitat. És fàcil parlar de dignitat, però segur que si intentem definir què és la dignitat, no, cadascú faria la seva pròpia definició. Per això la definició de com es vol morir ha de ser una definició pròpia. Cadascú ha de poder-ho definir, dir fins a on i fins quan i com. Ningú ha de morir amb dolor innecessari. La mort és una cosa dolorosa per qui la pateix i per als que tenen al voltant. Vull dir, això no ho podem negar ni ho podem treure a cop de decret, però el que sí que no es pot és imposar a un altre una vida de patiment que no desitja. Les xerrades de difusió sobre el dret a morir dignament, el document de voluntats anticipades, els drets dels pacients a través de xerrades, de tallers als centres cívics, biblioteques, són activitats que com a associació portem en els municipis i proposem en els municipis. Com a associació nosaltres ens comprometem amb vosaltres a col·laborar en les tasques que hem proposat en emoció de formació personal depenent de l'Ajuntament, de difusió de la importància de fer el document de voluntats anticipades, de facilitar-ne el registre. Això en aquest moment en el Parlament de Catalunya s'està parlant. Com a associació hem entrat una proposta per tal que els ajuntaments, i això ho implica, no?, que siguin els ajuntaments que puguin també fer aquest registre de documents de voluntats anticipades. Nosaltres, amb el contacte amb la ciutadania, ens trobem que hi ha una qüestió absurda que molta gent la retrau de fer el document de voluntats anticipades, que és que hi ha molta gent gran, el nostre públic tipus és persona, dona de 65 anys. Doncs hi ha moltes persones grans que no poden portar testimonis per fer aquest document. Han d'anar al notari, molta gent no té no pot pagar el notari, o li és un greuge, no? Per tant, nosaltres hem entrat en el Parlament aquesta proposta, que ha sigut una proposta que hem entrat de forma transversal i en la que tots els grups hi estan d'acord. Vull dir, quan tinguem en el nostre país un moment de descans i puguem posar en funcionament el Parlament, doncs segur que això surt aprovat perquè hi estan d'acord tots els grups parlamentaris. Donar tota la informació, les coses aquestes que ens comprometem com a associació, serà tota la informació que es consideri necessària a la ciutadania sobre el tema de la mort digna i en totes les altres coses que s'us acudeixi, doncs aquí estarem per donar-vos-ho. No, per nosaltres és molt important, són molt importants les declaracions institucionals d'adhesió a la mort digna. Els ajuntaments són la institució més propera a la ciutadania, els que amb més facilitat poden fer aquest pas de donar informació i ajudar a entendre la mort com a part de la vida i, per tant, ajudar a dignificar-la. Són molts els municipis del nostre país que han signat la moció. Ara també aquesta iniciativa s'està fent
a molts altres municipis, al País Basc hi ha molts municipis que ho han signat, a Navarra, a Galícia, vull dir, estan signant molts municipis, i a part de la resta de l'Estat, també ara a Europa. Jo aprofito que estic aquí per convidar a l'Ajuntament d'Olot a assistir a un acte que hem organitzat des de DMD i el Parlament Europeu, que es farà el dia 22 de febrer a Barcelona, sobre les ciutats que donen suport al dret a morir dignament. Ciutats del nostre país, de la resta de l'Estat i d'Europa. En aquest moment es va, bueno, en un primer moment ha estat llançat per l'oficina de Terri Cabres al Parlament de Europeu i a partir d'aquí s'ha doncs, extès i us convidem. Vull dir que porto la invitació aquí, que no sé qui donar-la, però us la deixaré. I per tot plegat ens agradaria poder-nos trobar amb més calma amb algú de vosaltres que vosaltres designeu per veure com podem, com qui diu, implementar alguna d'aquestes propostes a l'Ajuntament de Olot i poder tirar endavant alguna d'aquestes iniciatives. Estem a la vostra disposició i us demanem que el vostre vot favorable a la moció. Moltíssimes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Li passarem la paraula als grups. Senyor García, endavant. Moltes gràcies, Cristina, i la seva companya i l'associació per venir a presentar-nos aquesta moció. Votaré favorablement, no hi ha cap dubte. I de totes maneres el que volia comentar d'una manera molt breu, perquè s'ha donat la casualitat que l'altre dia vaig veure un documental que era al final del Camino, que va fer l'Albert Soler, el fill del Jordi Soler Tura, amb la figura del Miquel Núñez, fundador del PSUC. Dir, per fer una semblança d'aquesta persona, va ser creador del PSUC, va estar empresonat, torturat, condemnat a mort, que va ser convalidat per 30 anys amb gran alegria, com podeu imaginar, i que al final va fer 12 anys de presó. Ho dic perquè d'alguna manera veieu el personatge. No? Cap al final de la seva vida, perquè ell va néixer a Madrid, va anar cap a Madrid. I allà es donava una situació doncs, permissiva en certs moments de cures pal·liatives que ajudaven a morir dignament a les persones, fins que d'alguna manera en Rocco Varela i l'Esperanza Aguirre van actuar contra hospitals i metges que ajudaven a lo que era aquesta mort digna, encoberta en certa manera, però que ajudaven a les persones que ho volien fer. No? I a mi em va tocar molt, per això us ho volia explicar, i que al final ell, d'alguna manera, el que ens ve a dir, i em sembla que també és el sentit d'aquesta moció, és que una vida digna no ho és sense una mort digna, és a dir, l'una sense l'altra no podrien ser, per tant, tot el suport al que proposeu. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Lluís. Senyor Lluís Rubio, endavant la paraula. Rubio no riera, perdó. No, perdó. No passa res, eh? Rubio hi era fa poc temps, no? Perdó. Bé, en primer lloc, moltes gràcies per venir-nos a presentar aquesta moció. És evident que és un tema complex, però per complex que sigui no cal prescindir d'ell i és totalment important posar-lo damunt de la taula. Nosaltres, com a CUP, considerem que és bastant important i nosaltres entenem que la llibertat, el propi cost i la llibertat a escollir la forma de vida i la forma de morir és una cosa que és personal, és intransferible i, evidentment, nosaltres considerem amb una dignitat de vida i una de les parts de la vida és la mort en si. Llavors entenem que és bàsic i fonamental que això es respecti en totes i cadascuna de les etapes de la vida. I finalment, doncs, simplement així a tall de reivindicació, nosaltres volem reivindicar el que seria la legalització de l'eutanàsia i volem recordar que aquesta és legal a tres països actualment, Holanda, Bèlgica i Luxemburg, i el suïcidi acompanyat, en el cas de Suïssa i cinc estats
d'Estats Units d'Amèrica. Si la mort és un episodi més de la vida, en el qual s'ha d'exercir dignitat, doncs morir dignament no només és un dret, sinó que val la pena que tots i totes hi votem a favor en aquest sentit. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Mercè Treveria, perdó. Gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies en primer lloc a l'associació que ha presentat aquesta moció i evidentment dins dels ajuntaments, o sigui, som les institucions més properes a la ciutadania i per tant podem ajudar molt fent-li arribar informació sobre el testament vital, un document de voluntats anticipades. Hem d'entendre que la mort forma part de la vida. La primera proposició de llei del PSOE que va arribar al Congrés dels Diputats el juny passat va ser la de regular l'eutanàsia, un dret que han de tenir totes les persones de demanar i rebre ajuda per morir, aplicat als que pateixen una malaltia incurable o una discapacitat greu crònica. L'atenció s'incluiria, d'acord amb aquest projecte, en les prestacions del sistema sanitari i hauria d'oferir-se tant a la sanitat pública com privada gratuïtament. No voler assumir la regulació de l'eutanàsia implica que hi hagi persones que avui dia hagin de morir en la clandestinitat o en altres països. Recordem a Ramon Sampedro, protagonista de la pel·lícula Mar Adentro, que va estar més de 25 anys exigint el dret a morir amb dignitat. Va escriure un poema que acabava dient: "Pero me despierto siempre y siempre quiero estar muerto". Gràcies. Nosaltres votarem a favor, evidentment. Molt bé, moltes gràcies, senyora Susana. Pagès. Bueno, no he fet després, ja. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies per portar aquesta moció aquí al ple. Nosaltres, evidentment, com a grup d'Esquerra Republicana, votarem a favor d'aquesta moció, perquè com a partit sempre se'ns trobarà les mocions que defensin els drets humans i la dignitat de les persones. L'Estat ha de garantir la vida, però això no vol dir que pugui imposar viure en totes les circumstàncies. Nosaltres per això impulsem precisament la regularització sobre la despenalització de l'eutanàsia al Congrés dels Diputats. A més, molt important trobo d'aquesta moció és que cal donar les eines necessàries als treballadors i treballadores municipals a partir de la formació per dur a terme aquesta tasca. No es pot exigir als professionals una feina i no donar-los els suficientment recursos per portar-la a terme. És una tasca complicada i necessita que puguin tenir aquesta formació per poder-la dur a terme adequadament. Alhora, creiem que el paper de l'Ajuntament és bàsic per visibilitzar i divulgar aquest acord. Així doncs, esperem que amb l'aprovació d'aquesta moció serveixi per visibilitzar precisament aquesta problemàtica i que aquesta informació que recull la moció arribi a tothom i sigui senzilla d'entendre. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Crec que professionalment m'ha tocat doncs, moltes vegades assistir a processos de morts difícils, de morts amb molt de patiment. Sempre estic absolutament d'acord que la mort, que forma part de la vida, sempre provoca dolor, sempre provoca patiment. Si no és dolor físic, és el dolor psíquic, que a vegades és molt pitjor que el pitjor dels dolors físics. Sempre provoca, tant en la persona que es mor com en tota la família, doncs, una situació de dolor i una situació de patiment que convé saber alleugir amb els millors mitjans possibles. I la resposta no pot ser una resposta generalitzada, sinó que ha de ser una resposta molt individualitzada. D'aquí la importància de que la gent pugui fer aquest document de voluntats anticipades, aquest document de voluntats anticipades, on un en ple coneixement, en ple sentit, en plena responsabilitat, pugui explicar i pugui expressar doncs, el que vol, el que pensa que han de fer amb la seva vida en els moments en què aquesta s'està acabant, i que crec que si ho preguntéssim abastament, doncs tothom té molt clar que vol viure dignament i vol morir dignament, que no vol viure sense dignitat, que de vegades, doncs, per desgràcia, les malalties acaben provocant situacions com aquestes. Crec que el debat de l'eutanàsia també és un debat que hem de tenir
clarament i abastament que, que el tema de l'eutanàsia no és un tema que es pugui tractar sota cap premissa ideològica, que la llibertat individual de les persones s'ha de respectar molt i molt i molt, perquè estem parlant d'un dret fonamental, que és aquest dret a la vida i el moment del traspàs i de la situació de la mort, i per tant crec que és un debat que hem de saber afrontar com a societat adulta, com a societat madura, i que sapiguem aplicar doncs, els criteris perquè determinades persones hi tinguin dret, perquè de veritat que aquest patiment que moltes persones han arrestat durant anys i anys i anys és absolutament injust, que pel que sigui els obliguem a continuar o tinguem més temps. Per tant, estem absolutament d'acord amb la seva moció, amb la seva presentació. Esperem que en el Parlament de Catalunya doncs, tots aquests tràmits també vagin avançant, al Parlament espanyol, i nosaltres com a Ajuntament doncs, farem el possible, probablement a través del mateix hospital o així, perquè hi hagi facilitats per a aquelles persones que vulguin presentar aquesta declaració de voluntats anticipades i tropiquen totes les facilitats i que no sigui necessari anar al notari amb dos testimonis, que realment això és una trava a les persones que volen exercir aquestes voluntats anticipades, a deixar signades aquestes voluntats anticipades. Per tant, també com a equip de govern hi votarem a favor. No sé si vol afegir alguna cosa més. Jo crec que no hi ha res a afegir, vull dir que vosaltres mateixos quasi heu fet la moció, o sigui que res, moltíssimes gràcies i bueno, disposades a col·laborar, ja direu. Molt bé, doncs nosaltres sí que votarem. Algú vol afegir alguna cosa més? No, doncs vinga. Vots a favor de la moció. I per tant, quedaria aprovada per unanimitat del ple de l'Ajuntament d'Olot. Gràcies.